Saber relaxar-nos és molt important i això també ens ajudarà pel mal d'esquena, perquè a vegades aquest mal d'esquena pot vindre dels nervis, de l'estrès, per això és molt important saber respirar i saber tranquil·litzar-nos. Què us sembla? Comencem? Ara farem un exercici per ajudar a tota la zona lumbar a estirar. Anem a fer ponts. Per això hem d'anar al terra. Ens acotxarem. Sí, flexionarem cames. Ens estirem. Posarem les mans al costat del nostre cos. Els talons ben a prop del gluti. I ara simplement el que farem serà pujar com un bloc. Vinga, pugem amunt. Perfecte. A poquet, a dalt de tot. I quan arribem i el gluti està apretant i notem que estirem l'esquena, doncs aguantem 5 segons. Aguantem aquests 5 segons i la baixada molt a poc. Vinga, primer una vèrtebra, després l'altra, baixa, baixa, baixa. En el moment que el nostre gluti toca el terra, doncs tornem a pujar. A poquet, tornem a pujar. Vinga, ben amunt. Perfecte, apreta amb el gluti a dalt. Estirem aquesta esquena. Fixeu-vos bé que les escàpules estan enganxades al terra i ara tornem a baixar. Aixequem a poc, vinga. El gluti apreta cap dalt. Fixeu-vos bé que les escàpules queden totalment enganxades al terra. Aguantem aquests 5 segons i tornem a baixar a poc. Vèrtebra per vèrtebra. El gluti toca el terra. I tornem a pujar. Agafo aire, ben gran, quan estiguem a dalt el traiem. Torno a agafar aire, ben gran. I al baixar expulsem l'aire. Perfecte, molt a poc. Vinga, tornem-hi. Amunt, perfecte. Aguanto aquí. I ara sí, només ens en queda una. Perfecte. Anem a fer l'última. Pujo, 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 pujo. Aguanto. I la baixada. Lenta, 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 lenta. Molt bé, ho farem dues vegades més. I jo segueixo amb el meu moment de relaxació. Fins a la propera.